Professor, què tal, com estem? Home, bé, i quan arribo a Vic, doncs una mica la sensació de fred, però, bueno, tampoc fa molt de fred. No, eh? vull no la tinc eh? Bé, perquè Vic és una d'aquelles ciutats que sempre li he tingut un carinyo molt especial, vull dir, és una mica, per mi, cor de Catalunya, i m'encanta Vic i m'encanta Osona, per tant, feliç d'estar aquí. Gràcies per atendre'ns. Sí, no, Parlarem una miqueta d'economia. No sé com hem començat aquest any 2014. Hi ha alguns informes que sembla que diuen que és l'any que ha de despuntar això de la crisi econòmica, és a dir, que sí. hem de començar a veure aquells brots verds que alguns ja veien fa uns anys i que fins i tot l'economia podria acabar sent més optimista... Sí. que aquests informes. Què en pensa vostè? Obre, a veure, jo crec que l'any 2014 en principi va començar amb bones senyals, fonamentalment la prima de risc. Que és... La prima de risc és una cosa que no ens afecta directament, no? Que vull dir que al final sí que la notarem però no la toquem de prop. Va veure, doncs, una mica l'alegria diguem, del que seria el tema de la tassa d'atur que d'alguna forma, doncs, que hi ha una miqueta, també, optimisme. Va veure fins i tot el tema d'una miqueta d'inflació, que també va bé, doncs, perquè si no entraríem a deflació. I aleshores bueno, semblava que hi havia un optimisme, no? que està bé, perquè vull dir que els primers dies de l'any, d'alguna doncs, forma, tens que mirar la part positiva, també la venda d'automòbils. Bueno, això eren, en principi, coses bones. El que passa és que jo crec que ara s'està venent molt eh, que les coses van bé quan realment no van bé. Vull dir que aleshores toquem de peus a terra, tenim una situació delicada perquè hi ha 6 milions d'atura i mm. eh, encara que ja sé que sempre es diu, bueno, però hi ha economia submergida i jo dic, doncs mira, gràcies que hi ha economia submergida perquè si no hi hagués economia submergida patiríem molt i, eh, fonamentalment, doncs sí que segurament la previsió per aquest any 2014 és que creixerem i creixerem prou una miqueta, vol dir quan ens reunim d'un creixement del 0,6%, del 0,8%, del 0,9%, és un creixement petit però també hem de veure d'on venim, per tant, eh, és que havíem caigut, eh? S'ha parlat molt de com acabaria sent el futur d'aquesta crisi econòmica. Molts parlaven d'aquella famosa il·la del Japó, hi havia qui parlava sí. de la B baixa i hi havia qui parlava de la B sí. doble. Sí. Uh, hi ha perill de quedar-nos estancats? Obre, jo eh, quan miro una mica el que és l'economia espanyola i la miro amb uns ulls, diguem, que objectius i amb tota la naturalitat del món, jo la veritat sigui dita que no sé per on creixerem. És a dir, quan bueno, m'estan dient no, és que creixerem i aleshores doncs, aquí estem enraonant, no, tenim un tema de la L. Jo crec que, eh, que d'alguna forma tenim com una, no sé si seria com una U o com una R inversa per dir-ho d'aquesta forma és dir, que jo entenc que aquest any 2014 és l'any que toquem fons vull dir que jo sí que sóc en aquest aspecte optimista Per jo... tant, el pitjor ja ho hem vist? Sí, no, el pitjor encara està per, per veure, lamentablement perquè vull dir que ens diuen, no, lo peor ja ha passat no? és un missatge que ens envien bueno, des de Madrid o des de Barcelona lo pitjor ja ha passat, jo crec que encara no ha passat lo pitjor perquè vull dir que lo pitjor és veure que hi ha un 26% de taxa d'atur veure que hi ha una desaparició destrucció d'empreses tremenda, veure com, per exemple, a Catalunya han tancat els últims anys 5.000 comerços, amb la qual cosa vol dir que hi ha una contracció de lo que seria un tema que és de la petita empresa, la petita empresa, la mitjana empresa, però també de consum, per tant, de gent que estava en un lloc de treball, que el deixa de tenir, i jo crec que aquest any 2014 em dóna la impressió que cap a l'estiu és quan estarem tocant ja el que seria ja al fons i jo suposo que a partir de setembre començarem una mica a pujar, no? Aleshores, a aquest repunt, per això jo dic que igual és com una R inversa, no? Amb el sentit de dir, escolti, anem creixent i creixent, però com, de quina manera? No amb força, perquè a l'economia espanyola eh, li falta, diguem, doncs, tenir un sector que sigui un sector de referència, que t'hi dirà el carro. Llegíem aquests dies un informe del BBVA que parlava de sis motius optimistes pels quals Espanya ha d'encarar de aquest 2014. Li proposo un petit joc si vol li dono al titular d'aquests sis motius pels quals Espanya és optimista ja i fa un breu comentari Perfecte, de cada un dels d'allò. El primer, creixement de les exportacions. Sí, però les exportacions em recorden a èpoques pretèrites. Per tant, vull dir, nosaltres no exportem ni Howard ni Bentley, sinó que exportem, d'on Seat, per dir d'aquesta manera i fort. Vull dir que, aleshores, exportació sí, petit creixement, però no significatiu. Més estalvi, més riquesa financera. Obrir, a l'estalvi i ha ja que també entendre que quan la gent estalvia, d'alguna manera, també és que hi ha una mica de preocupació. Per tant, diuen, escolta, et incertesa i aleshores bueno, la gent s'està de gastar i al no gastar no consumeix i al no consumir les empreses no venen. Menys tensions financeres. Eh, segurament sí, perquè el crèdit nou va creixent i jo crec que segurament amb el que era diguem, el crèdit antic, per dir d'alguna manera, que és aquest que ha donat patiment, eh, probablement ja estem al final de del que ha sigut una etapa. Un creixement de la dinàmica inversora. Eh, molt petit i molt fluixet, vull dir, la dinàmica inversora sí que creix, però amb el que seria, diguem, grans empreses, grans capitals que venen, per exemple, el senyor Bill Gates, el senyor George Soros, eh, i capital que jo conec, que ve de, de fora, i aleshores estan aterrant. Però a nivell del que és l'empresa, la que necessitem, la del costat de casa, aquesta jo crec que encara està una mica frenada. Augmenta el flux del crèdit. Sí, eh, augmentarà perquè en principi diguem que la banca està sanejada, la banca el seu negoci és donar crèdit i aleshores el nou crèdit, que és el que comentava fa un moment, no? el nou crèdit perquè el que seria diguem el, el crèdit vell, per dir d'aquesta forma, costarà més. No obstant, hi ha una cosa que he llegit que havia dit el ministre de Guindos, que coincideix amb algú que jo fa temps que estic dient, que es tindria que buscar una línia de crèdit eh, garantit per les empreses, les pimes que estan patint. Aleshores, aquestes, d'alguna manera, hi hauria que donar un matalàs, jo crec que aquest matalàs podria ser a l'ICO, en el sentit de dir, a veure, tenim una empresa que està molt tocada, tenim una empresa que està a la UBI, per dir-ho d'aquesta forma. Aquesta empresa que podem fer? Home, aquesta empresa podríem fer, la deixem morir i aleshores s'enfonsa amb els seus empleats o bé el que podem fer és donar-li una línia especial de finançament de protecció per veure si la podem recuperar. Aleshores, jo crec que en diguin ha comentat això, el problema serà com s'instrumentarà. I l'últim punt, i el sisè, serien unes bones perspectives o noves del mercat de treball. Eh, jo avui per avui no veig que hi ha unes bones perspectives, perquè en principi el BBVA en raona de 60.000 llocs de treball eh, que es crearan aquest any 2014 i 150.000 l'any que ve. Però clar, quan estem enraonant d'una xifra d'aturats de 5.986.000, per tant 60.000 és un piquet d'un piquet que baixarem del 26,03 al 26,01%. Per tant, vol dir que en definitiva són unes xifres molt ridícules. Llegíem aquests dies a la premsa la banca multiplica per 4 els guanys. La reducció de les necessitats de dotacions fa que es dispari el benefici dels grans grups de l'Estat. Aquí tenim els beneficis d'alguns dels bancs. Santander, benefici atribuït 4.370 milions, BBVA 2.228, CaixaBank 503... Com pot explicar la ciutadania sí que hi hagi aquests beneficis a la banca? No, a veure, eh, la banca ha perdut, aquests anys ha perdut diners, i en concret el 2011 i 2012 han sigut uns anys d'un ajustament, en el sentit, diguem, de deterioraments, de provisions, de correccions, és a dir, s'ha acabat de netejar el que hi havia, que era doncs una mica, diguem, de brutícia, que aquesta brutícia no s'havia reconegut. Ara el 2013, jo particularment, que vaig seguint el que seria els balanços i els comptes de resultats de la banca, i fonamentalment amb el seu conjunt. Vull dir, encara no m'hi ha aturat, entitat per entitat, encara que ara comentaré aquestes xifres, que després cada any les analitzo per veure una mica com ve mm. aquest benefici, d'on ve. Però jo crec que ara aquest any ja el tema, diguem, de provisions, de deterioraments, ja gairebé ha desaparegut. Per tant, vol dir que el sistema financer espanyol penso que comença a estar sanejat. No? Aquesta és una bona senyal. Ara bé, aquest sanejament no vol dir que estigui totalment sanejat, perquè clar, si tenim cada cop doncs, una tassa d'atur que és molt elevada, gent que es queda sense feina, empreses que estan patint, vol dir que amb la mesura que tinguin endeutament bancari, doncs es costarà liquidar el seu deute. Per tant, aquest és un aspecte. Hem dit el benefici del Santander, hem dit el, el benefici del BBVA i hem dit el benefici de CaixaBank. No? CaixaBank jo crec que és una empresa una entitat solvent, vull dir que a més és un braç eh, financer importantíssim per Catalunya, però CaixaBank, que té aquests 500 milions d'euros, ha fet un, tot un procés de sanejament eh, que l'ha costat ja ella, vol dir que amb molt poca ajuda que ja l'ha tornat, fins i tot, com per exemple tot el tema de la banca cívica, però eh, li falta ara donar un pas que és el pas de la internacionalització, perquè, per exemple, el Santander i el BBVA estan guanyant diners gràcies a estar fora d'aquí. Per tant, vol dir que mm. igual aquí guanyen poquet o no guanyen. Aleshores, estan guanyant per estar fora d'aquí. Per tant, hi ha un moment que, igual que les empreses, necessites donar aquest pas que seria el pas de la internacionalització per, en definitiva, arribar cap al món i de diversificar el que seria el teu risc. Abans vostè parlava del finançament a les pimes. Sí. El rei ha reclamat un finançament més competitiu per a aquestes pimes. Sí, jo crec que hi ha una qüestió molt clara i jo ho tinc que dir, perquè a més vull dir és que crec totalment... Eh, nosaltres tenim una classe política en general, que no tenen ni idea del que és la realitat del, del país. Eh? Eh, quan dic això, aquesta classe política està a Barcelona i està a Madrid, eh? bueno, està a Sevilla també i està a València, eh, perquè realment ells estan tot el dia capficats amb la gran empresa, amb l'empresa gran, etc. Quan tenen un problema d'aquests econòmics fan el que seria un orga consultiu que està representada a la gran empresa, etc. Però ningú pensa en la petita i mitjana empresa, i la petita i mitjana empresa és el motor de l'economia. I aquest motor de l'economia està patint molt, i aquest motor de l'economia no es pres presta cap tipus d'atenció. Aquest motor de l'economia, eh, la gent l'està, bueno, en concret, eh, el que seria els governs, l'estan triturant amb impostos, amb taxes, en tot tipus, a més, vull dir, amb una pressió fiscal que realment és insuportable, i eh, jo crec que algú es té que donar compte de que aquest motor necessitem que funcioni, perquè en raonàvem del tema de les botigues, no, David? 5.000 botigues que han tancat. Que 5.000 botigues vol dir que hi ha 30.000 persones que no estan treballant, per tant, vol dir que jo quan vaig per un carrer, eh, un termòmetre per mesurar com està l'economia, és doncs, precisament veure una botiga. I quan tu veus que la persiana l'han baixat, vol dir que malament, però malament perquè aquella botiga ha tancat i també perquè hi ha tres o quatre persones que s'han quedat sense feina i difícilment són recuperables aquestes persones. Per tant, el que hi ha que fer és ajudar la petita i mitjana empresa. Hi ha que entendre quina és la seva problemàtica, hi ha que entendre que tenen uns costos molt elevats, hi ha que entendre el que seria el proteccionisme. A més, estem enraonant de la indústria de proximitat, del comerç de proximitat, de la indústria familiar, del comerç familiar. Vull dir que, en definitiva, això és un motor importantíssim per a un país. No? Per tant, jo crec que en Aquí, algú té que prendre consciència i dir escolta, anem a ajudar, anem a donar suport anem a finançar aquestes empreses i després anem a ajudar-les, per exemple tenim uns costos laborals a Espanya que són els més elevats del món, ningú ho diu és dir, no hi ha cap altre país del al món que la seguretat social representi un 35% sobre les nòmines per tant, vol dir que quan m'estan dient no, és que aquí el tema de l'atur, escolti si el tema de l'atur és molt fàcil, jo trec a un milió de persones en una setmana de l'atur, de, de quina manera? Doncs escolti, les empreses que contractin a aturar jubilats tindran una bonificació durant un parell d'anys al 100% de la seguretat social. Això és algo evident, però això jo ho dic perquè perquè quan jo estic al món empresarial que estic cada dia, em diuen és que si jo no pagués aquesta seguretat social contractaria. Hmm. Fa poc temps veiem a uh, uns titulars que d'alguna manera semblaven optimistes pel que fa a la taxa d'atur. El que passa és que després, un cop veiem la població activa, que s'ha reduït respecte a les persones que han clar. entrat al, al, al món laboral. Era enganyós aquest titular? O... Sí, home, i clar, la taxa d'atur sempre <coughs> tens que mirar quants estan de veritat de veritat treballant, no? i que estan, diguem, amb el que seria el circ laboral. I aleshores, clar, aquí, doncs, el que hi ha és una caiguda tremenda de que seria la gent que està en actiu. Per exemple, hi ha un aspecte, és que hi ha gent que torna cap als seus països, per exemple. Jo sí que enronarà de l'EPA, després enronaré de l'afiliació a la Seguretat Social, però hi ha gent que torna als seus països, hi ha gent que d'alguna manera està una mica desesperada i enfonsada. Eh, i després hi ha gent que igual d'alguna manera el que fa és que surt d'abandona el circuit i se'n va cap a l'altre circuit, que pot ser l'informal. Però hi ha un altre tema que a mi em preocupa, que és el tema dels afiliats a la Seguretat Social, perquè no som conscients de la repercussió que això tindrà. Eh, fa quatre anys teníem 19 milions d'afiliats a la Seguretat Social i avui tenim 16 milions, per tant vol dir que hi ha 3 milions menys. Això vol dir que tenim un problema perquè abans teníem... Doncs, 2 milions d'aturats i ara tenim gairebé 5 milions a la Seguretat Social, 4 milions 800 mil, i aleshores, clar, vol dir que la proporció del senyor que està en actiu amb el senyor que no està en actiu és elevada. Però hem de pensar que hi ha un sistema de la Seguretat Social que té un nucli fundamental que són les pensions, el sistema de pensions. I aleshores hem de pensar que el pensionista cobra gràcies als que estan treballant i hem de pensar que arribarà un moment que és aviat que els del baby boom i els que som dels anys 50 i tal ens jubilarem. I quan ens jubilem, nosaltres, eh, ens jubilarem i tindrem pensions una mica elevades. I quan dic una mica elevades vol dir que els nostres pares no han tingut aquestes pensions perquè van cotitzar d'una altra manera. I aleshores què passarà? Que no hi hauran els cotitzants suficients per poder pagar les pensions. I eh, un exemple clar és l'any 2007 hi havia 2,55 treballadors per un pensionista i ara, aquest mes de gener, estem a 1,93. Per tant, vol dir que no arribem a la proporció de 2-1. Aquest és un aspecte realment relliscós i hi ha gent, que jo explico una anècdota doncs, que a la gent li fa un somriure, jo vaig anar l'altre dia a un dinar que em van convidar amb periodistes, amb companys seus, en allà a l'hotel El Gran Marina de Barcelona, que està a l'estació marítima, i aleshores jo vaig baixar pel paral·lel, i el paral·lel té un problema de semàfors, no? que no estan gaire ben sincronitzats, per tant vol dir que de semàfor de... ha d'anar parant, no? de parar a la força, i a més hi ha obres també, vull dir, perquè cala, nosaltres no tenim calés, doncs hi ha obres, mig paral·lel està obert, i aleshores, clar, jo que ja primer miro a la dreta, a l'esquerra, a darrera, per temes de seguretat, tal, tot controlat i tal, i aleshores jo que mires, no? I miro a dalt i vaig veure un tio que estava a la terrassa de les dues del migdia en pijama i estava fumant, coi que i tal. Però més endavant veig amb un altre que està al balcó, també igual, i veig amb un altre també que estava en pijama però que no estava fumant a les dues del migdia. I això em va deixar autènticament glaçat. Per què? Perquè eren tios, eh, persones que eren més joves que jo i veia el panorama, i veia que era un aturat de llarga durada, i veia que era una persona que estava allà fumant a les dues del migdia i que estava en pijama, però jo no pensava en ell, sinó que pensava en el cos que això tenia psicològicament per la família. I a més pensava en els seus fills, i pensava d'alguna manera, si tu veus el teu pare que està en aquesta situació, quin futur pots eh, més o menys imaginar. Per tant, jo crec que és un tema molt greu, molt greu, i que cal que es prenguin mesures. I els governants els polítics no prenen cap mesura ni una. Abans d'acabar, si em permet, vostè ha sigut una de les persones que més ha parlat de les xifres eh, del món del futbol. Sí, obre. Sí, el Vic que eh, necessitem una mica d'empenta, eh, el Vic, perquè a mi m'agradaria que estigués a segona B, el Vic, eh, m'agradaria, hombre, a Vic que eh, es necessitaria, perquè de Vic han sortit jugadors. Eh... A la comarca, tot i això, el, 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 el Manlliu és un dels equips el que... El Matlleu és un club, sí senyor, hombre, sí, eh? a més és una comarca que és molt perica, eh, Osona, vull dir que ara sí. ho discutíem aquí. Això és bo, és el... És boníssim, això, hombre, <laughs> perquè ara discutíem, no, cada això, i ja em deien, i m'agradaria fer una prova, m'agradaria fer una prova eh, que és quants autocars baixen d'Osona els dies que juga l'Espanyol i quants baixen del Barça. No, no, m'agradaria fer la prova. Farem algun dia aquesta prova. Sí. Vostè anirà els de l'Espanyol i jo aniré no, els del sí, Barça. No, sí, home, i tant. Bueno, anirem els dos, no hi ha cap problema. <laughs> Eh, endavant. David. Parlant d'aquestes xifres, eh, quina xifra hi posaríem ara mateix el deute que tenen els clubs espanyols? Bueno, el, la xifra és de 4.100 milions d'euros, ara ha baixat una miqueta, que aquesta xifra jo la vaig anticipar fa un any i el Consell Superior d'Esports i la Lliga de Futbol Professional l'han ratificat fa eh, un parell de mesos i efectivament seria al voltant de 3.600 milions d'euros de la primera divisió i de l'ordre d'uns 500 milions d'euros de la segona divisió A. No obstant, ara sí que hi ha hagut una petita contracció del deute per part de la primera divisió i ara estem a uns 3.300 milions d'euros. Aquest pas aquest canvi ha sigut determinant d'una banda el Barça, que el Barça ha reduït el seu deute, el Barça al marge, diguem, d'altres consideracions i de la dimissió del president Sandro Rossell, però vull dir, el Barça econòmicament està funcionant molt bé, per tant, vol dir que amb aquest aspecte espectacular, i ha rebaixat amb més de 100 milions d'euros el deute, i després el Vila-Real, que el Vila-Real tenia molt de deute, però la família Roig i mitjançant també empreses de la família Roig van decidir capitalitzar aquest deute i van ser també més de 100 milions d'euros. Com se'ls permet els clubs de futbol, en el moment que viu aquest país, tenir aquesta xifra de, de bueno, 10. Ara tenim aquest personatge, que és el senyor Montoro, doncs, que, d'alguna forma, s'ha doncs, de posar la proa. Li està posant la proa, curiosament, als clubs, als modestos, als dèbils, als febles, aquells que no tenen, diguem que, una gran eh, força i jo crec que el problema va ser als anys anteriors, és dir, que d'alguna forma l'administració tributària, la seguretat social d'alguna forma estaven fent una mica allò de l'ocasió en castellà a la vista gorda, no? I aleshores això va provocar una acumulació de deute impressionant perquè el futbol és material molt i és sensible i inflamable eh? vull dir que compta que si a un moment donat, vull dir, doncs es toca una cosa de futbol, compta que jo la gent no sé com podria reaccionar, jo ho sé perquè doncs em moc, vaig per tot Espanya i a més vull dir que estic molt vinculat al món del futbol i tinc l'oportunitat de poder entrenar molta gent del món del futbol i eh, recordo amb el qual jo tinc molt bona relació amb el, el Manuel Llorente que va ser el president del València i un programa salvados amb el Jordi Évoli Évole va dir allò i, bueno, va dir, és es que si aquí passara alguna cosa en la Liga i tal, habria una guerra civil i tal, i la gent va dir que és exagerat bueno, jo crec que va tocar de peus a terra perquè un moment donat pot eh, pot haver un ànim diguem molt calent i ja per acabar, l'última sí. pregunta. Ja que parlem de futbol, però també barrejat amb economia. Veiem, hem vist un país que ha patit la bombolla immobiliària. Sí. No sé si aquests petrodòlars, aquests diners que venen dels Emirats Àrabs, veiem Qatar a la samarreta del Barça, veiem com es financia el Paris Saint-Germain, veiem com entren d'altres al, clubs com el Mònaco, o fins i tot el proper rival del Barça a la Champions, sí, el Manchester City, no? Sí, sí. Això és una bombolla? Serà una bombolla tot aquest creixement i algun dia deixaran aquests clubs penjats? Qatar comprant hotels sí. ara mateix a... Sí, sí, sí. a Barcelona. Tot això sí. en què quedarà? Obre, a veure, hi ha una qüestió que jo crec que el futbol ha tingut una part de bombolla molt important, no? la bombolla en el sentit de que va esclatar amb el que serien els preus, els fitxatges, els sous, etc. Hi ha una qüestió que jo que he tingut contacte diguem molt directe amb la UEFA i amb el que va ser la posta en marxa del Fair Play, aleshores conec, és el tema que jo crec que el pitjor moment a la vida del Michel Platini va ser quan li va tenir que entregar la copa al Roman Abramovich eh, perquè el Chelsea va guanyar la Champions, perquè vull dir, prèviament el Michel Platini el que no vol és el model aquest, diguem, del Chelsea, amb el sentit de dir, escolta, aquí es perden diners, jo els poso de la meva butxaca. Ara bé, hi ha una reflexió molt profunda darrere d'això, perquè així com la meva dona no li agrada gens el futbol, perquè la meva dona, que és advocat, pensa que el futbol són 11 contra 11, i a mi és un tema que m'ha portat fins i tot a fer una tesi doctoral, no? perquè vull dir que m'encanta i m'apassiona, Eh, hi ha una altra cosa que hi ha que pensar Qatar ha entrat al Barça Qatar ha entrat també en tema d'hotels Qatar ha estat al Paris Saint Germain els Emirats van entrant, estan al Manchester City etc, etc bueno, hi ha un petit detall eh, eh, jo recomano que algú es comenci a mirar quins són els primers accionistes d'algunes grans empreses de l'IBEX 35. I ens donarem compte que aquest país cada cop és més àrab. Per tant, vol dir que mm, estem molt preocupats per moltes coses i segurament hauríem que mirar que eh, en un pla de pocs anys nosaltres eh, siguem doncs, esclaus de capitals estrangers. I això és el que a mi no m'agradaria. Professor Gai de Liebena, ha sigut un plaer avui David, parlar amb vostè. David, gràcies, de tot cor, eh, encantat. I parlem un altre dia, si li sembla. Home, jo encantat de la vida, a avui, sí. que eh, encantat de la vida. I acabarem parlant gràcies. de futbol i a veure com... qui Perfecte. acaba primer a la Lliga. Home, i a veure, sí, no, home, el Barça, el Barça, sí. que ja la... surt a l'Espanya, però després el Barça té tota la meva simpatia a més tinc uns lligams amb el Barça molt, molt íntims, per tant vol dir que no hi ha cap problema. El Barça guanyarà la Lliga, però serà difícil, eh?, Complicat. Sí, sí. Jo, el dia que em podré morir, David, aquell dia ja podrem posar punt i el dia que es senti escolti escolti l'himne de les Champions a Cornell i al Prat. Vull dir, ja estaré al cel. Viurà molts anys, senyor. Sí, home, per això en principi jo crec que Si s'ha d'esperar anys... a escoltar l'himne sí, de la Champions. Sí, home, bueno, però serà un moment i aquell moment ja podré pujar al cel. David, gràcies. Gràcies eh? a vostè. Perfecte, Fins gràcies. una altra. Que vagi bé.